perquè vostè em diu vostè, si estiguéssim als anys 30, vostè apostaria per la Lliga o per la CNT-FAI? I jo li dic, no, nosaltres som Esquerra Republicana, som una aposta en si i de per si, i tenim el nostre ideari, no? I tenim aquest 3 en 1 que li comentava abans, que jo crec que és atractiu i que respon al que la majoria de la gent a Barcelona vol, no? Aleshores, nosaltres estem allà, nosaltres el que intentem és tirar endavant i incloure el màxim de gent en un projecte de ciutat que nosaltres veiem com a inclusiu. Nosaltres no volem una ciutat amb col·lisió, no volem una ciutat partida, volem una ciutat que jugui per la conciliació, que jugui per la pau, pel progrés, volem una ciutat d'èxit. Senyor Cuní, volem una ciutat d'èxit. No ho és ara? Barcelona no és ara una ciutat d'èxit? Sí que ho és. Per tant, no volem anar contra l'èxit de Barcelona, l'actual. Però aquest èxit, i això sí que permetin que ho remarqui, aquest èxit no sempre arriba fins a tots els ciutadans. I nosaltres volem que l'èxit arribi fins a l'últim dels ciutadans, és a dir, que sigui compartit.